les universitats encara ho podrien fer millor, si se les dota d'eines adients. El Pacte Nacional d'Universitats és un d'aquests instruments que ens ha de permetre definir els termes claus de la universitat del futur, comptant amb el màxim consens i podent situar el sistema universitari com a motor de progrés social, com a motor de progrés econòmic, científic i cultural de la Catalunya d'avui, de la Catalunya del futur.